Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. Excuseu el retard en començar, espero que atraparem el temps al llarg de l'acte. Un acte que té una doble vessant, potser encara hi podríem trobar una triple. Per un cantó, la presentació del màster universitari en Estudis Catalans. Aquí tenim el rector de la UOC, que ens en parlarà. I per una altra, aquesta taula rodona sobre un dels temes, dels àmbits fonamentals en aquest camí que està seguint el país per esdevenir un estat independent de l'actual, que és sobre el paper de la cultura en aquesta transició, en aquest camí. L'Institut d'Estudis Catalans té normalment moltes activitats, potser heu vist una sèrie de pòsters que hi ha a baix, hi ha diferents sales que gairebé cada dia estan ocupades, algunes d'aquestes activitats són pròpies de l'Institut, de les seves filials, de les seves seccions, moltes altres són d'entitats que doncs, els hi va bé de fer aquestes reunions, actes, conferències, jornades, el que sigui, a casa nostra, s'hi troben bé i n'estem força contents. Aquest acte d'avui és un mix de les dues coses perquè per un cantó rebem molt de gust tant a la UOC com a l'Institut Ramon Llull, representat aquí pel senyor Bosch, amb la idea de que l'Institut també pugui col·laborar en un futur amb aquest màster universitari d'Estudis Catalans. De fet, això seria recuperar aquests estudis universitaris catalans que es feien ja fa molts anys, els anys 40, que es feien exactament al revés de com es pretén fer aquests, és a dir, es feien en la clandestinitat, amb grups molt petits, familiars, bàsicament el pis que encara té l'Institut a la Gran Via, davant de la universitat, mentre que, tal com ens explicaran, aquest màster universitari es pretén fer a distància per tot el món i amb llum i taquígrafs, naturalment, que és com es fa avui dia l'ensenyament. Esperem que funcioni bé, que hi hagi molta requesta, esperem poder col·laborar amb tot allò que ens posarem d'acord, que espero que serà cap mena de dificultat, i no vull prendre més temps dels que han d'explicar el màster i de quina manera els lectorats de català se'n poden beneficiar, que això es farà també, i passo ràpidament la paraula al senyor Josep Anton Planell, que és el rector de la Universitat Oberta de Catalunya. Rector, davant. No se sent, ara se sent. President de l'Institut d'Estudis Catalans, director de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull, col·legues, senyores i senyors. En primer lloc vull expressar el meu agraïment a les dues institucions, l'Institut d'Estudis Catalans i l'Institut Ramon Llull, que han col·laborat per tirar endavant aquest màster d'Estudis Catalans de la UOC. De fet, es tracta d'un projecte de l'estudi de la cultura catalana i que vol contribuir a la seva internacionalització. Per nosaltres, el principal aspecte innovador del màster en Estudis Catalans és la seva interdisciplinaritat, més enllà de la multidisciplinaritat, la interdisciplinaritat. El seu objecte d'estudi és la cultura catalana en el seu conjunt, la llengua i la literatura, evidentment, però també el cinema, la ciència i la tecnologia, l'esport, la ciutat, el paisatge, la cultura popular i tradicional, etc. En aquest sentit, m'agradaria expressar que la UOC pot jugar un paper rellevant dintre del que és posar al món el coneixement digital del que és la cultura catalana. Per tant, treballarem en aquest sentit perquè així sigui, i el màster que avui s'inicia és una demostració. De fet, la vocació de la UOC és una vocació global, és una universitat catalana per al món, evidentment per Catalunya, però també per al món. I aquest és un dels objectius també de la nostra activitat i d'aquest màster. Aquesta interdisciplinaritat fa molt apropiat celebrar l'acte aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, atès que és la nostra acadèmia nacional,
De fet, és la primera institució que vàrem visitar fora de la UOC des que vam prendre possessió, i que des de la seva fundació ha fet el mateix plantejament de mirada àmplia sobre la cultura i la societat catalanes. Com la UOC en el seu conjunt, aquest màster té la vocació de reflexionar sobre els profuns canvis que experimenta la cultura catalana a tots nivells i donar resposta als dilemes i reptes que s'hi plantegen a la societat catalana. I aquest acte mateix n'és una mostra. De fet, en relació al que deia abans, la pròpia transversalitat de la nostra universitat, la pròpia transversalitat dels estudis i els coneixements permeten i ajuden aquesta interdisciplinaritat. D'aquí que torno a insistir en aquesta capacitat que té la UOC per posar a l'abast en coneixement digital el que és la cultura catalana. Concebem aquest màster com un espai de circulació d'idees i de persones que posin en relació els nostres estudiants amb investigadors del món, però també amb els creadors i els professionals del món de la cultura del nostre país. Amb aquesta mateixa vocació de sintonia amb la societat i el món és amb el que s'ha pensat l'acte, o els organitzadors han pensat aquest acte. I amb això, doncs, quan un parla, el bo d'un parlament és que tindre un bon principi, tindre un bon final, i que els dos estiguin el més a prop possible l'un de l'altre. I per això, amb això conclueixo i els dono les gràcies. Moltes gràcies, rector. I ara la paraula al senyor Andreu Bosch, que és director de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull. Endavant. President de l'Institut d'Estudis Catalans, rector de la Universitat Oberta de Catalunya, Josep Anton Fernández, director acadèmic del màster universitari en Estudis Catalans, Isidor Marí, president de la secció filològica, participants a la taula rodona i membres de l'equip docent del màster que ens acompanyeu, senyores i senyors. Fa temps que el professor Fernández i altres representants de la Universitat Oberta de Catalunya ens han anat posant al corrent de l'oferta d'aquest màster universitari en Estudis Catalans i de com l'Institut Ramon Llull hi podia col·laborar. I ja ho hem començat a fer. Des de l'Institut Ramon Llull hem fet difusió del màster perquè creiem que és molt bo, que és bo, és necessari, que tant els estudiants com el professorat d'Estudis Catalans de les universitats de l'exterior coneguin les possibilitats de continuïtat més enllà de la seva formació d'estudis de grau que aquest màster universitari en Estudis Catalans els ofereix. Aquest és un element per nosaltres clau. En aquest sentit, el màster compta amb una excel·lent direcció acadèmica i una igualment excel·lent composició de l'equip docent, que garanteix el caràcter interdisciplinari que ofereix el pla d'estudis. Cada cop més els estudis catalans de les universitats de l'exterior tenen un caràcter més interdisciplinari. Per tant, en aquest sentit, evolucionem cap a el que és comú i recurrent en els temps que corren. Precisament, alguns dels professorats que componen l'equip docent han participat en activitats acadèmiques impulsades des de l'Institut Ramon Llull a universitats de l'exterior o en càtedres de professors visitants d'universitats nord-americanes com les que impulsem a Stanford, a Chicago o a la City University of New York. És prou sabut, però crec que és oportú de repetir-ho o de recordar-ho, que l'Institut Ramon Llull és un organisme públic creat el 2002 amb l'objectiu de promoure la llengua i la cultura catalanes per mitjà de la internacionalització dels seus creadors, de la promoció dels intercanvis artístics i culturals i del suport als estudis de llengua i cultura catalanes en l'àmbit universitari. En aquest sentit, es vol recordar que més de 150 universitats de tot el món imparteixen docència d'estudis catalans. Aquestes universitats, articulades a través de la xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior que coordinem des de l'Institut Ramon Llull. I ho fem subscrivint acords amb aquestes universitats per la implantació o per la consolidació, en molts casos, d'aquests estudis catalans, a més de donar suport a les universitats, al professorat i als estudiants per mitjà de diversos programes i línies d'ajuts. Aquests estudis catalans, també els anomenem així, perquè creiem que dignifica realment la tasca docent que es desenvolupa també a les universitats de l'exterior, estudis de llengua i cultura catalanes i literatura,
cinema, etc., de docència curricular presencial, cada cop més necessàriament interdisciplinaris, poden comptar a partir d'aquest any amb una oferta complementària en línia de la mà de la Universitat Oberta de Catalunya. Avui mateix, a les 3 de la matinada, crec que era el Joan Anton Fernández i jo, que era en còpia, una professora, la responsable acadèmica de la Universitat de Sheffield, ens enviava un correu, us enviava més aviat, un correu de felicitació molt entusiasta, subscrivint, donant suport al projecte, i per tant ja era hora que els nostres graduats també poguessin gaudir d'aquests estudis i de la possibilitat de continuïtat. Per tant, doncs, m'ha semblat oportú fer-hi referència al correu de la Lewis Johnson de la Universitat de Sheffield, que a més genera gran quantitat de tesis de llicenciatura en estudis catalans, com moltes altres universitats del Regne Unit, dels Estats Units, etc. Des de l'Institut Ramon Llull maldem perquè els estudis catalans de grau disposin de minors o mencions en estudis catalans, com els que ofereixen les universitats de Queen Mary de Londres, a Birmingham, a Leipzig i altres universitats. És més, podem anunciar que a partir del curs 2013-2014 comptarem amb els nous minors d'estudis catalans a les universitats de Montreal, de Chicago, de Massachusetts. I pel que fa als estudis catalans presencials de postgrau, de consolidació i d'oferta més complexa, se n'ofereixen a Hamburg, a Zadar, a Croàcia, a Constance, Stanford, Harvard, Chicago, a moltes altres universitats. Per tant, és una doble satisfacció, i amb això acabo, aquesta posada en funcionament per part de la Universitat Oberta de Catalunya del màster universitari en Estudis Catalans. D'una banda, perquè pot contribuir, i ho farà, a complementar la formació d'una mitjana potencial de 6.500 estudiants que anualment cursen estudis de llengua i cultura catalanes a universitats de l'exterior. D'una altra banda, perquè omple un buit en l'oferta docent en línia, i alhora pot contribuir a formar futur professorat d'estudis catalans a l'exterior, complementàriament als màsters de didàctica de català com a llengua estrangera que ja imparteixen universitats com la de Barcelona, la de Vic, l'Autònoma o la de Girona. Per tant, des de l'Institut Ramon Llull ho celebrem i col·laborarem, sens dubte. Gràcies. Gràcies, director. Té ara la paraula el senyor Josep Anton Fernández, que és el director acadèmic del màster. Jo demanaria que pugés a la taula, nosaltres baixarem, i també que pugin els tres altres membres participant a la taula rodona, així fem un canvi de lloc i us podrem veure millor quan actueu. Endavant. Molt bé. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor president de la secció filològica, senyor rector de la UOC, senyor director de l'àrea de llengua i universitats de l'Institut Ramon Llull, amics i amigues, moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda. És un orgull presentar en nom dels Estudis d'Arts i Humanitats aquest nou màster universitari en Estudis Catalans, que és un projecte que parteix d'una reflexió col·lectiva en el si dels Estudis d'Arts i Humanitats sobre els efectes de la globalització per la cultura i la identitat catalanes. La globalització és un conjunt de processos que comporta grans canvis en tots els àmbits de la nostra vida, i aquests canvis plantegen inquietuds i dubtes sobre molts aspectes, però sobretot sobre les identitats. Amb la globalització canvia la manera com ens veiem a nosaltres mateixos
com a individus i com a col·lectius, qui som i, com en, i on anem com a societats, com ens representem literàriament i artísticament i com ens expliquem a nosaltres mateixos i altres societats. I en el cas de la cultura catalana i de la societat catalana, els canvis són tan profuns i tan intensos que no ens poden deixar indiferents. Estem parlant de moviments demogràfics que ens han convertit en una societat on es parlen més de 200 llengües i on més del 75% de la població té origen immigrat. Catalunya és un node especialment intens de circulació de capitals, persones, amb turisme, per exemple, i comunicació. Barcelona s'ha convertit en una ciutat global. Les nostres indústries de la cultura i els nostres creadors s'han internacionalitzat. Pensem en la Fira de Frankfurt de l'any 2007 i el paper que juga en tot aquest àmbit l'Institut Ramon Llull. La nostra llengua continua donant mostres de gran vitalitat, especialment a la xarxa, però continuen les agressions a la nostra llengua. Recordem el que està passant a les Illes Balears, amb la desaparició de la immersió lingüística i les conseqüències que això tindrà. Sense oblidar, naturalment, el procés, ara en diem el procés, que està vivint actualment el nostre país, que podria dur a la creació d'un nou estat a Europa. Tots aquests canvis afecten i afectaran la manera com concebem la identitat catalana i com ens representem en la literatura, en el cinema, l'art i el teatre. I dins l'equip que hem dissenyat aquest màster, també pensem que aquests canvis afectaran com analitzem i com hem d'explicar als nostres estudiants la llengua, la literatura i la cultura catalanes. Hem d'entendre aquests canvis i la història d'aquests canvis, perquè alguns són recents, d'altres venen de molt lluny, i hauríem de transmetre el coneixement que prové d'aquesta comprensió a una societat amb la qual la universitat hauria d'estar en sintonia. Per fer això, creiem que és necessària una perspectiva interdisciplinària que ens proporcioni una visió més rica de la societat catalana i de la seva cultura, que ens torni a connectar amb la tradició humanística i que ens permeti connectar l'estudi de la cultura catalana amb els grans debats internacionals en l'àmbit de les humanitats i les ciències socials. Al mateix temps, pensem que cal plantejar l'estudi de la cultura catalana, de la llengua i de la seva literatura, no com a objectes que siguin només comprensibles des d'un punt de vista formal o històric, en el sentit més estricte de la paraula, sinó com a pràctiques culturals integrades en contextos més amplis en relació amb altres tipus de pràctica cultural que vagin des de l'art fins al cinema, passant pel teatre, la ciència, etc. I en aquest sentit, aquest plantejament suposa una continuïtat amb el grau de llengua i literatura catalanes que ja va molt en aquesta direcció i que s'ha convertit en líder en el seu sector. Fruit d'aquesta reflexió col·lectiva és el màster universitari en estudis catalans que avui presentem i que oferirà als nostres estudiants les eines intel·lectuals necessàries per analitzar la cultura catalana en un sentit ampli, com deia abans, des de la llengua i la literatura fins al cinema, el teatre, la cultura tradicional, l'art. Totes aquestes formes de producció cultural les estudiem des d'una perspectiva interdisciplinària i crítica, que, com deia abans, ens hauria de connectar amb els grans debats internacionals en les humanitats i les ciències socials i defugint els plantejaments que consideren la cultura catalana com una excepció. Ben al contrari, el que intentem fer és servir-nos del cas català per contestar preguntes rellevants en el món d'avui. I d'aquesta manera, la cultura catalana ens la presentem en aquest màster com un estudi de cas que és alhora singular, és únic, però també és universalitzable per comprendre com en el món actual es construeixen les identitats. I així en aquest màster prestem especial atenció a temes com, per exemple, la construcció de la identitat col·lectiva a través de la llengua o bé la representació de la ciutat i el paisatge en la literatura i l'art,
o bé el paper del cos humà en el teatre i la dansa i en la cultura tradicional. I si bé l'enfocament és interdisciplinari, al mateix temps, per l'estructura del màster, que és un màster que s'ofereix només en línia, és virtual com tots els programes de la UOC, aquest màster també permet l'especialització en àrees de coneixement tradicionals, com serien la llengua, la literatura, l'art i la societat. En aquest sentit, aprofitem tot el que té de bo la interdisciplinaritat, intentem conservar el que té de bo la divisió tradicional en disciplines. Al mateix temps, com deia també el rector, amb aquest màster tenim una vocació d'internacionalització de la cultura catalana i ens volem posar al servei de la catalanística internacional per ajudar al seu desenvolupament i al seu creixement. Amb l'acte d'avui volem posar en pràctica també la nostra vocació d'entendre les dinàmiques i els reptes d'una societat canviant i ho hem volgut fer en referència també al procés polític que viu el país. Com sabeu, el títol de la taula rodona és Més enllà de la normalització, la cultura en una Catalunya sobirana. Per què estem parlant de normalització? Bàsicament, el que intentem dir és que des del segle XIX la cultura catalana moderna ha estat un projecte que es podria definir amb aquesta paraula, normalització. I l'entenem, aquesta paraula, com un paradigma politico-cultural que ha dotat la cultura catalana d'un relat de continuïtat històrica més enllà de les variacions en els principis estètics o de les ruptures polítiques. Ruptures, potser també podríem parlar de fractures polítiques. Hem parlat de normalització durant molts anys en l'àmbit de la llengua, però també en l'àmbit de la cultura, i essencialment es tractaria de la visió d'un poble que ha aspirat a mesurar-se en base als principals referents de les cultures de la modernitat, especialment la francesa, l'anglosaxona, la italiana o l'alemanya. Es tractava doncs de construir la cultura catalana a imatge de les grans cultures europees. Creiem que aquesta visió ha determinat molts dels punts forts de la cultura catalana, però també alguns dels seus punts febles. Ens ha permès articular una cultura moderna molt dinàmica i molt potent, però també potser ha limitat l'horitzó d'aquesta cultura a una lògica que assimilava l'espai cultural a l'estat-nació i, per tant, a uns models ideològics que són de caràcter bàsicament colonial i que, per tant, incorporaven i donaven per bones unes pràctiques i unes ideologies dominants. Això en parlarem ara durant la taula rodona. I aleshores, amb la taula rodona el que voldríem és suscitar una sèrie de preguntes que tenen a veure amb les maneres com en el món contemporani es qüestionen les cultures modernes i els seus pressupòsits nacionals i neocolonials. Per exemple, en l'era de la globalització i d'internet, quins han de ser els referents de la cultura catalana, si és que n'ha de tenir? I davant la perspectiva que Catalunya assoleixi un estat, de quines maneres haurien de canviar la nostra visió del que és i el que hauria de ser la cultura catalana? Aquestes preguntes obren tot de ramificacions. Per exemple, què vol dir normalitzar una cultura en l'era d'internet i en l'era de les majors del cinema? És realista, no dic desitjable o raonable, sinó és realista aspirar a un espai cultural en què el català assoleixi l'exclusivitat lingüística? I, d'altra banda, tenint en compte la configuració demogràfica de la nostra societat, quines visions de la identitat catalana hauríem de projectar tant en l'àmbit del discurs com de les representacions simbòliques? Per debatre aquestes qüestions hem convidat tres persones que provenen de sectors diversos del món de la cultura i de l'acadèmia. I amb això volem posar en pràctica el que deia abans el rector de la nostra vocació de ser un espai de circulació de persones i d'idees que posin en contacte els nostres estudiants amb el món de la cultura i amb els seus agents. Hem triat uns perfils per la taula rodona volgudament divergents, també lingüísticament, perquè estem convençuts que és en la pluralitat on es genera la possibilitat d'una cultura democràtica i perquè volem donar peu a un debat ric en idees i allunyat
tant de la complaença com de la por. En primer lloc, us voldria presentar Ventura Pons, que és el nostre director de cinema més internacional i més important, jo crec, que té una trajectòria de 25 pel·lícules, que es diu Ràpid. Ha estat programat a festivals d'arreu del món, des de Cannes, amb la seva primera pel·lícula, fins a la Berlinale, on va pràcticament cada any, fins al Festival de Toronto, que és on ha presentat la seva última pel·lícula, Inés i Emma, que és un documental. Ha estat vicepresident de l'Acadèmia de les Artes i les Ciències Cinematogràfiques d'Espanya i ha rebut nombrosos premis i distincions, entre elles el Premi Nacional de Cinema de la Generalitat. La seva última pel·lícula, com la seva primera pel·lícula, és un documental, i amb això, d'una banda, Ventura Pons mostra el seu interès a representar la nostra societat, però és que d'altra banda Ventura Pons ha tocat pràcticament tots els registres del cinema, des del documental però també la comèdia i el drama, sempre amb un diàleg amb el teatre i amb la literatura. I com deia, amb una vocació de representar la nostra societat en aspectes que de vegades no són els més obvis, i això és el que jo crec que el fa més interessant. En segon lloc, us voldria presentar Bernat Puigtovella, que és l'editor de Núvol, el digital de cultura. És llicenciat en Filologia Catalana per l'Autònoma de Barcelona i màster en Literatura Comparada per Yale. És escriptor, crític, ha estat editor a Empúries i a Proa, ha estat membre del Consell Assessor del Teatre Nacional, dirigeix la revista Barcelona Metrópolis i l'hem convidat, entre altres motius, perquè representa els sectors emergents de la cultura catalana que d'una manera completament desacomplexada obren nous camins gràcies a l'ús de les tecnologies i creen nous espais per al debat. Núvol és una història d'èxit. No sé si sabeu que en poc més d'un any s'ha situat en líder en el seu sector amb més de 50.000 visites mensuals, que també es diu Ràpid. A partir d'un projecte imaginatiu, arriscat i original, s'ha situat, com deia, situat la cultura catalana al centre de la discussió. Finalment, us presento a Elena Delgado, que és professora de literatura espanyola, teoria i crítica cultural i estudis de gènere a la Universitat d'Illinois a Urbana-Champaign, que és una de les 150 universitats del món on s'ensenya català. Ja fa bastant de temps, a més. És autora del llibre La imagen elusiva, lenguaje y representación en la narrativa de Galdós i de més de 50 articles de crítica literària i cultural amb un especial èmfasi en l'imaginari cultural espanyol, les idees d'excepcionalitat i normalitat en la cultura espanyola i les emocions i els efectes en la cultura. El seu pròxim llibre sortirà a la primavera, segle XXI, es titularà La nación singular, el estado de lo común y la cultura del consenso en la España democrática 1996-2011 i serà un llibre polèmic. Serà un llibre polèmic per la seva crítica molt raonada, però al mateix temps sense concessions al nacionalisme espanyol contemporani, des del primer govern d'Aznar. El seu llibre, Elena Delgado, analitza com l'imaginari de la normalitat cultural espanyola democràtica continua marcat per les contínues apel·lacions als principis de vertebració i de cohesió com a requisits indispensables de la pertinença a la nació. Si poses en dubte aquesta cohesió, aleshores quedes fora, com sabem perfectament nosaltres. En aquest imaginari, la cultura és vista com un lloc de trobada que sutura els conflictes, però que ha d'estar tutelada en tot moment per l'Estat per garantir que la unitat no es trenqui. I és en bona part per aquest motiu que hem convidat a Elena Delgado, per aquesta visió crítica del nacionalisme espanyol que ens pot donar una perspectiva també sobre el nostre procés que pot acabar en la construcció d'un Estat. Perquè, entre altres coses, probablement seria bona idea no repetir determinats errors. Passem, doncs, a la taula rodona. No sé si més tens més del temps que tenia assignat. Jo no, em temo que no ha sigut un bon aprenent del que deia el rector sobre tenir a prop el començament i el final d'un Parlament. La mecànica que us proposo per la taula rodona és que
serà de preguntes i respostes. Farem una primera ronda en què proposaré una pregunta a cadascun dels nostres ponents sobre el seu àmbit de coneixement o de recerca, i després els proposaré una pregunta a tots tres que serà la mateixa. A partir d'aquí començarà la interpel·lació entre ells i després donarem veu al públic. Comencem per Ventura Pons. Ventura, parlem molt de la internacionalització de la cultura catalana, parlem molt de la internacionalització del cinema. En aquests moments el cinema català està bastant de moda als festivals d'arreu del món. El Berçarra acaba de guanyar el Festival de Locarno. Tu has estat al Festival de Toronto. No fa gaire Agustí Villaronga va portar el cinema català als Oscars. Però en el seu propi mercat el cinema català segueix tenint una posició bastant feble. La pregunta seria: el cinema català pot trobar un lloc al món quan apenas en té a Catalunya? Moltes preguntes. Ja sentint totes les preguntes que et qüestionaves a la teva intervenció, pensava que a totes hi podia posar cullerada. De manera que això és un tema molt ampli. D'entrada dir que, des del meu punt de vista, i no perquè em dediqui a això, el cinema és una arma molt poderosa culturalment a qualsevol país del món. Vull dir, un cinema digne dignifica el país i ajuda a explicar el país a fora. I si l'explica bé, viatja molt bé si no es queda a casa. No? No és d'ara que el cinema català o el cinema fet a Barcelona, que també podríem parlar d'això bastant, interessi al món. Tu et llegeixes la llista dels 15-20 últims anys dels grans festivals internacionals. Cannes, Berlí, Toronto, Venècia, no? I sempre hi ha pel·lícules de Barcelona. Sempre, a tot arreu. Vull dir, no ha faltat mai una pel·lícula de Barcelona a Cannes, no ha faltat mai una pel·lícula de Barcelona a Berlí, etc. Modestament, moltes meves han viatjat molt bé pel món, no pas per la bandera, sinó perquè el que explicàvem interessava. És a dir, hi ha un discurs que interessa al món. Per què dieu que no interessem aquí? Bé, aquest és un tema molt complex, que parteix de que estem en una situació de fallida total, no pas per culpa dels cineastes, sinó jo crec que hi ha una gran responsabilitat aquí de l'Estat, del govern de l'Estat, del govern de la Generalitat també. Hi ha una gran responsabilitat dels productors, hi ha una gran responsabilitat dels distribuïdors i finalment hi ha una gran responsabilitat dels distribuïdors. I si voleu, amb cada un d'aquests elements em podria estendre, perquè fa molts anys que em dedico a això, fa 46 anys que estic en el món de l'espectacle i 36 de la meva primera pel·lícula, i n'he viscut de tots els colors. I podria explicar tot el procés que ha derivat, això que dieu, no, és que no interessa ara, perdoni. A veure, el cinema és un art industrial, una indústria artística. De la mateixa manera que abans el rector, em sembla que era, que explicava doncs la clandestinitat de l'Institut d'Estudis Catalans, jo me'n recordo de quan era jovenet, que també ho he sigut, d'anar a la clandestinitat de les classes de llengua que donava el Miquel Coll i a l'entorn al seu pis del Passeig de Gràcia, que ara s'estiraria pel balcó directament de veure l'espectacle vergonyós que està donant el seu partit, que és un partit netament del país i que ara sembla que és que sigui marcià, com a mínim, no? Però jo crec que estiraria pel balcó, fet aquest parèntesi. Quan jo vaig començar al teatre,
I vaig començar pràcticament a les trinxeres. Jo arribo al cinema l'any 77, faig un documental, la meva primera pel·lícula, com aquesta última és un documental, perquè era un exercici per mi, que si a mi m'agradava anava a ensenyar als meus amics. Vaig tenir la sort que aquell any van abolir la censura, recordem que en aquest país hi ha hagut una censura que ha durat molts anys i que afecta el cinema, ara el discurs és aquest, i aleshores doncs, vam poder legalitzar la pel·lícula i així vam anar tirant endavant. El cinema català, quan es produeix la debacle de la Guerra Civil Espanyola i Catalunya la perd, el centre de producció de cinematogràfica del estat espanyol, aquesta cosa que diu l'estat espanyol, era Barcelona, i la primera pel·lícula que s'anava a rodar, com tothom estava aquí, hi havia els famosos estudis Orfea i tants estudis que hi havia a Barcelona, per ordre directe del Franco, es va rodar a Madrid. Per què? Perquè sabien molt bé el que es feien, jo crec que saben molt bé el que es fan. De la mateixa manera, vull dir que tot està predeterminat i que hi ha un atac no d'ara, sinó de tota la vida, sistemàtic, contra no, la llengua, la cultura, la indústria, etc., qualsevol cosa que no sigui aquesta idea del seu rovell de l'ou, que és el Malic de Madrid, que és una capital d'un imperi que no s'han assabentat de que cada segle perd no sé quantes bugades. No? L'altre dia estava a Mèxic, precisament, i parlant del tema nacional, va sortir, ja havia demanat un taxi per tornar a l'hotel, em va sortir un mexicà i em va dir no, però és que ustedes, los catalanes, con esto de la independencia, i jo dic, oiga, usted no es mexicano, no es español, hace 200 años hicieron una guerra de independencia para sacarse 300 años de historia que no les debía gustar muchísimo, pero no ustedes, toda Latinoamérica. Nosotros no queremos hacer una guerra, nosotros hablamos y queremos que la gente vote, ¿no? Ja té nassos d'anar pel món que et diuen oh, i això que feu, aquestes cadenes humanes, feu cadenes humanes, quin país del món fot cadenes humanes de 400 quilòmetres per demanar què? Per demanar votar. És que és al·lucinant. Bé, torno al tema al cinema. Clar, hi ha una anomalia històrica que no és únicament un espoli industrial durant el franquisme, sinó que és un espoli lingüístic. És un espoli que fa molta por a la gent i que arriba a canviar el sentit de moltes coses. No? Jo recordo que la primera cosa que em van explicar quan vaig entrar a aquesta professió i era ja amb el cinema als anys 70, o sigui al final del franquisme, no facis mai una pel·lícula que hi surti un taxi groc, perquè la identificaven amb Catalunya i ja no era únicament un tema de llengua, sinó un tema de paisatge. És a dir, la negació no únicament de la llengua, sinó d'un paisatge, una cultura, una manera de veure el món. Bé, val a dir que, malgrat que la situació ara és d'un desastre total, el que està passant a les sales cinematogràfiques, però no únicament amb el cinema català, sinó en general, per culpa de tots aquests estaments que he dit abans, val a dir que al començament de la democràcia, d'aquesta enganyifa que ha sigut la Constitució aquesta, que si no la volien complir, l'esperit que ens van vendre, per quins nassos ens la van fer signar, jo la vaig anar a afirmar que sí, perquè semblava ens ho venien tan bé, que era el respecte i que d'això és la pluralitat i que tot aniria com a flors i violes, i després al cap de 4 dies ja es va veure el que realment portaven de sota mà, no? Les loapes i els cops d'estat i tota aquesta maquinària que ha trigat 30 anys la societat d'entendre que de deixar fer la puta i la Ramoneta, que és una cosa que ens ha agradat molt als catalans, fer la puta i la Ramoneta i de posar-s'hi, perquè ara jo crec que la societat catalana s'hi ha posat. Però he de dir que el començament dels anys, jo començo a fer cinema el 77, que faig jo Canya, és una pel·lícula
documentalista, que va ser un èxit de festivals internacional, que encara dura, encara estem passejant pel món, 36 anys després d'haver-la feta, però quan faig la primera pel·lícula de ficció, que és El vicari de Olot, l'any 81, era una època en què el cinema, una pel·lícula en català a Catalunya, feia fàcilment entre mig milió d'espectadors i un milió i mig d'espectadors. Però no és que la fes jo fent comèdies, feien els drames, les feien, no ho sé, vull dir, les feia el Bellmunt, les feia la Ciutat Cremada del Ribes, les feia el Companys, les feia les històriques, el Companys del Cunt del Deixar, les feia les meves. Vull dir, que hi havia un públic. Què ha passat durant aquests anys? Que les coses han canviat molt. Vull dir, en 30 anys, evidentment, la manera de veure el cinema ha canviat moltíssim. Ha canviat moltíssim. El cinema es veu més que mai. El que passa és que es veu d'altres maneres. I aquí, en el país que estem, i això és una cosa que les responsabilitats són compartides, s'ha anat degradant tant la situació a les sales que ens fa pensar que no interessem a la gent. Quan no és cert. Jo crec que el cinema català és molt divers. Podríem entrar en el tema de la definició del que és cinema català, no cinema català, que és un tema llarguíssim per parlar-ne molt, perquè hi ha pel mig el tema de la llengua, que per mi és molt important, però que per molts, per molts col·legues meus no els importa un rave el tema de la llengua. I també penses, bé, vull dir, potser estan sotmesos en unes regles d'un mercat que per altra banda trontolla, i dius, no sé cap on aneu, vull dir, estem a les escoles estem fent, creant alumnes que l'únic que volen ser són, en aquests moments, súbdits dels majors americanes. No? I això són els alumnes que estem pagant amb diners públics a les escoles d'aquí. No? O súbdits del que queda de l'imperi del nacionalisme espanyol, que m'interessa molt la tesi que he anunciat, perquè crec que el mal ens ve d'aquí. Això ha fet que jo crec que la salut del cinema català és bona, el cinema català és un cinema molt variat, puc ser excessivament d'art i assaig, per entendre'ns, no? Però també va en funció de lo que és el mercat d'aquest país, no? Som un país, no som un país petit, som un país mitjà europeu, no? En el qual tenim un mercat petit, un mercat absolutament segrestat per dues potències colonitzades molt fortes. Una són les majors americanes, que tenen segrestat tot el món, i evidentment també el mercat català, i una altra, el problema del idioma en el cinema. Quan es parla de la crisi del cinema català, de què parlem? Del cinema doblat en català, que la Generalitat, aquests que manen ara, i els que manaven abans, i els d'abans, i els de més enllà, sempre diuen que ho volen normalitzar, quan a mi això del doblatge em sembla que és un crim contra natura, etc. Però si la realitat social és que vivim en un país que la gent veu les coses doblades, cada vegada que arriba un conseller nou es veu que ho ha arreglat, però jo després em miro les cartelleres i veig que no ha arreglat res. Vull dir, el fum el fan córrer, van amb un incens, i van, cada vegada ens foten el mateix ràdio, que evidentment els que ja tenim uns quants anys no ens el creiem, i veus que d'això. Però això és un tema, veus, aquest sí que és un tema que s'haurà d'arreglar quan tinguem un estat propi. Prohibir el doblatge. Perquè el doblatge només crea cretins. Els països que no hi ha doblatge, que part de ser un crim contra natura, els països que no hi ha doblatge i passen les pel·lícules subtitulades, la gent s'espavila més ràpidament. Mira, us poseu un exemple. Tu vas a Portugal, abans fa molts anys, no? Vas a Portugal i portàvem les pel·lícules, jo les portava en català, subtitulades en castellà, fins un moment van dir, escolti, per què ens les portes subtitulades en castellà? A Portugal. No, porti les subtitulades en anglès perquè la gent hi està molt més acostumada.
és un pas general de platja. L'anglès és la llengua universal, què collons estem fent aquí encara reivindicant el doblatge en català? Per favor, que el treguin tot, el doblatge. No? I que aquest és de la canalla. Un altre exemple. Vaig ser fa poc a Romania. La mateixa setmana que vaig tornar als Estats Units vaig anar a Romania. Vaig anar a Cluj, la capital de la Transilvània. Vaig anar a veure què passa a Cluj. Vaig arribar un divendres a les 12 de la nit i el diumenge a les 6 de la tarda tornava a ser a Barcelona. O sigui que hi vaig estar 24 hores i escaig, per no parodiar el títol del llibre que he escrit, 24 hores i escaig. Venen a rebre, escolta, els voluntaris del festival, un anglès, perfecte. No? I aleshores me'n vaig assabentar que Romania, que té un índex d'atur baixíssim, entre altres coses perquè tots se'n van a treballar fora, però per què se'n van tant a treballar fora? Per què es preparen? A l'escola, des de que tenen 7 anys, romanès, anglès i una tercera llengua. I una tercera llengua que poden triar entre el francès i l'anglès. I la universitat a Cluj es dona tota en anglès. I si un professor o professors doncs no el saben, ho donen en romanès i no passa res, no? I la gent surten superpreparats per anar pel món, cosa que no podem dir de la gent de les universitats d'aquí. Ara no sé per què havia anat per aquest costat, però per dir-vos que, de fet, diuen, bueno, ho hem de mesurar, per què? Perquè la gent no va a les sales. Bueno, tampoc val anar a les sales a veure les pel·lícules americanes. Ahir vaig parlar amb la Maria José Balanyà i em va dir, estem desesperats. Avui m'han trucat de la SEC, que és els que agrupen els exhibidors d'això. No saps com patim. Jo dic, home, és que si no feu res, si no us inventeu res, a la vida t'has de reinventar cada moment, no? I si no fas res, no arribaràs enlloc, no? Doncs aquesta gent, no, com que tots volen fer el mateix que fa el veí, no venen la seva diversitat. L'únic que podem vendre als països petits com nosaltres, som nosaltres mateixos, la nostra cultura, la nostra identitat, i quan la vens i aquest producte és de veritat, la veritat funciona i viatja molt bé. Que jo crec que he sigut, amb tota la modestia del món, la raó per la qual el cinema ha anat pel món. I et trobaves amb, no sé, l'exemple d'alguna obra, d'una adaptació d'una obra, i aquí et deien la gent, ah, això fas? O anaves amb un projecte a televisió o a TV3 i et deien, és que aquest guió és una merda, perquè a mi m'ho han dit a la cara, no? I després, de sobte, trobes que fa 60 festivals al món, que te la passa la HBO als Estats Units i que la vens a no sé quants països i et diuen, i aquestes històries tan extraordinàries que explica, doncs ho treus. Doncs ho treus de la teva cultura, de la teva gent, de la teva llengua, que és una llengua extraordinària. Jo crec que aquest país és un país excel·lent a molts nivells. I entre ells el cinema. Però té una mala consideració aquí dintre, a casa, que és producte d'aquest autoodi català i de que no ens hi posem a explicar-ho. Jo, com que ja estic cansat d'explicar-ho, ja és un tema de que no, ja no m'hi poso. Jo vaig fent pel·lícules, i si les pel·lícules tenen interès, viatgen, i si no es queden a les d'això. O sigui que, per un costat, jo crec que el cinema català està molt bé, per l'altre, que té una dimensió internacional en els jocs que pertoca extraordinària, que no es ven tant com es venia abans i no perquè ja res es ven en aquests moments, i que té un... aquí tenim un problema de les audiències a les sales, però, per exemple, no els tenim a les teles. Puc contrastar i puc donar números, si voleu, de pel·lícules meves, no únicament a les televisions catalanes, a les televisions espanyoles, molt, molt, molt bones xifres, no? I a fora, en molts països que han sortit. I després tenim un drama molt gran, que aquest sí que és una responsabilitat absolutament enorme del govern espanyol, que és el problema de la pirateria. Vull dir, no pot ser el que passa a aquest país. No pot ser que sigui el país que té l'honor de ser el país més pirata d'Europa.
No pot ser que vagis a un restaurant i dius, ai, molt bé, què tal, què vol? Vinga, que va veure la seva pel·lícula, me la vaig baixar, sap? I tens unes ganes de dir, doncs, escolti'm, envia la factura a internet, no? O alguna cosa, perquè jo he vist la meva feina, vostè viu de donar-me un menjar. Doncs, l'altre dia, us poso un exemple. Ara hem aconseguit, a través de l'entitat de gestió dels drets audiovisuals, a la qual pertanyo com a productor, jo sóc productor, escriptor i guionista, director i guionista, no? Hem aconseguit treure les pel·lícules de YouTube. YouTube ha tingut la barra últimament, sí, acabo, YouTube ha tingut la barra últimament de penjar pel·lícules senceres. Ja no eren plataformes, ja no eren plataformes aquestes pirates que n'hi ha moltes. Jo ho hem anat desfent, jo no hi havia entrat, jo no sé com es baixa una pel·lícula, i de sobte entro a YouTube i començo a mirar pel·lícules meves, Carícies, tenia 149.963 descàrregues. 149.963 descàrregues. Que per un costat dius, oh, que bé que s'interessen, però és que a sobre l'havien posat, el malparit que l'havia fotut allà, me l'havia fotut doblada al castellà, que ja, això ja és, potser no sé quina cosa em va tocar més els nassos, ara ja no hi és, perquè ja l'hem fet treure. O sigui que és un tema molt complex i ja acabo, i perdona que m'hagi allargat perquè... Jo puc donar fe de l'instant de l'interès que generen les teves pel·lícules, perquè jo vaig estar a l'estrena de Mica Mat, crec que era el Festival de Londres. Aquesta és la que a TV3 em van dir que era una merda. Ah. Doncs a Mica Mat es va fer el National Film Theatre, el Festival de Londres, a la sala grossa, que és molt grossa, aquella sala, estava plena. I el debat va durar com una hora i mitja. Sí, però que m'agrada xerrar. No, però era perquè constantment s'estaven fent preguntes. Sí, i 59 festivals més que va fer aquesta, a part del de Londres. Gràcies, Ventura. Passem al Bernat Puigtovella. Bernat, tu defineixes Núvol com un observatori global català, un observatori global de la cultura. Les cultures de la modernitat, cultura catalana inclosa, han assimilat la idea d'espai cultural amb la idea d'estat-nació. Però ara ens trobem a l'era d'internet, que és un àmbit desterritorialitzat, sense fronteres, fluid, que trenca totes les barreres de l'espai i del temps. Aleshores, com canvia internet, segons la teva opinió, el projecte de construir una cultura nacional? Ja que em preguntes per internet i aquest acte l'estan donant per streaming, es pot veure tot el món, potser hi ha algú a Austràlia que ens està veient, permet-me que et contesti en català. No ho dic perquè no fa gaire vaig anar a un acte semblant a aquest, amb un màster d'una universitat d'aquí a Barcelona, no diré el nom de quina universitat, però el moderador el primer que va dir va ser, diu, bueno, com que això ho fem per streaming, parlem en castellà. Va ser la manera d'internacionalitzar l'acte. No? Jo crec que la millor manera d'internacionalitzar aquest acte en aquests moments és parlar en català. No? Bé, et responc la pregunta. Quan dius com canvia internet el projecte de construir una cultura nacional, jo diria que no es pot construir una cultura nacional sense internet en aquests moments. Però alerta, perquè al mateix temps internet és l'autopista per la qual també ens estan colonitzant. No? Per tant, és una arma de doble tall. No? És una condició indispensable perquè hi hagi la possibilitat de crear una cultura compartida. I en el cas català, que està fracturat entre quatre estats, la comunitat catalana hi ha una diàspora també, i per tant, que són gent que gràcies a internet poden accedir a continguts que no, ja no poden rebre doncs, amb una revista de paper o amb un diari de paper, doncs sí, no? Diguéssim que internet seria una condició sine qua non perquè es pugui engestar una cultura nacional d'aquest tipus. No? Jo, si hagués de definir una mica la nostra història, no? Som aquí, a principis del segle XXI, tenim 1.000 anys d'història,
I si ho hagués d'explicar resumidament el que ens ha passat en aquests mil anys, algú que no coneix amb un aborigen australià que no sap qui som, diria que el nostre cas és un cas excepcional perquè vam florir prematurament abans de que es consolidessin els estats-nació, i ara que hem arribat a l'edat multicultural i a la globalització, és massa tard per morir. Ja no podem morir. Jo crec que hem de... I ara vull parlar una mica del màster, no? Que em sembla que és el que toca. Penso que aquest màster, si ha de tenir èxit, ha de partir de la premissa de que la supervivència a curt i mig termini de la cultura catalana no està en joc, i que la supervivència està garantida. I per tant el que volem no és parlar dels nostres problemes, sinó intentar il·luminar-los d'una manera que no sigui ni victimista, ni sigui neuròtica, ni sigui integrista, i si pot ser evitant al màxim de caure en l'estupidesa. No? És a dir, jo crec que en el moment en què ens constituïm en un estat, si és que arriba aquest moment, i passem a ser cultura oficial, correm el perill de pensar que ja ho tenim tot arreglat, quan en realitat podem ser perfectament cultura oficial i ser cultura residual. No? I per tant ens haurem de tornar a plantejar el que significa, com ens posicionem davant del que és l'oficialitat, no? del discurs sobre Catalunya. No? I penso que una de les coses que serà important que puguem aconseguir de fer és que hi hagi un espai per la crítica. No? Abans has dit que el màster és un espai de crítica. I crec que un dels problemes que tenim actualment a Catalunya és que si qualsevol persona que critiqui, que faci un exercici fort d'autocrítica, automàticament corre el perill de ser vist com un desafecte, un traïdor. És a dir, tenim un dèficit de realitat molt gran que fa que la nostra fragilitat, diguéssim, a l'hora d'explicar qui som i de postular-nos i de comunicar el que som, si obrim una escletxa crítica, podem posar en perill, diguéssim, el mateix esforç que fem per comunicar que som. No, és a dir, no sé si m'explico, però vull dir que en el moment en què jo, per exemple, en privat puc criticar TV3, no? Però he de vigilar molt si critico TV3 qui m'està escoltant, no? Perquè pot ser que s'entengui d'una manera que jo estigui anant contra el país, no? Jo no vaig contra el país, però pot ser que hi hagi coses que no m'agradin, no? I és un exemple, doncs, extrapolable a tot, a la literatura, a l'art, el que sigui, no? Llavors jo crec que és molt important que en el moment en què fem el pas de tractar la cultura catalana amb normalitat, siguem conscients que continua sent amenaçada, és a dir, continuem estant envoltats de persones que no comparteixen el nostre imaginari, que són catalans com nosaltres però que no es consideren catalans, és a dir, no s'anomenen catalans ni ho volen ser i viuen aquí, i que per tant estem vivint en un món molt complex, no? Que tenim una comunitat que sabem que comparteixen el nostre imaginari, que estan potser repartits per tot el món i ens estan veient ara, però que en tenim una altra que no està necessàriament en la mateixa longitud d'ona, no? Que evidentment no diré que no estiguin integrats, perquè no es tracta d'això, però sí que crec que hem de ser conscients que en el moment en què parlem d'una cultura normalitzada en un estat, si es dona el cas, que aquesta cultura, el seu oficial, necessàriament per pura salut mental ha de poder ser criticada. I no sé, ara, per exemple, per què no tenim un Thomas Bernhard, no? A Catalunya, perquè no tenim un estat. No? Perquè el Thomas Bernhard anava contra l'estat d'Austríac, anava contra les institucions, anava contra l'Església Catòlica, anava contra
tot el que era immòbil. No? I en aquests moments fem una pregunta inversa. Per què ara el Quim Monzó, si com fos un jove escriptor, no triomfaria? No, no triomfaria perquè el Quim Monzó, si ara comencés, com va fer l'eclusió el Quim Monzó als anys 80, que era un moment en què ens vam relaxar de la militància, de la lluita, d'aquell compromís, de la gravetat del món, doncs s'havia mort l'Espriu feia poc i tot aquell estàvem cansats una mica, no?, d'aquella militància, i va un moment de relaxació, no? Va un moment de relaxació, i aquí és on el Monzó fa una cosa que és un humor totalment refractari, sense cap mena de compromís polític, que li va permetre d'obrir un espai nou. No? Ara crec que si... Jo conec joves escriptors que tenen la mateixa cosa aquesta del Monzó i que no tenen cap mena d'impacte. No? Penso en Damià Verdera, per exemple, que és un nano que fa uns contes que molt, és un món que és asentimental, que és molt crític, és àcid, no té un espai, perquè estem en un moment de vehemència, que evidentment és natural, estem en un moment intentant aixecar un procés, no? Però això no ens ha d'obnubilar de que la crítica, i aquí crec que l'acadèmia ha de fer la seva feina, és molt important. Jo pregunto, per exemple, pregunto tu, si un alumne que fos militant de Ciutadans i volgués fer aquest màster, ell intel·lectualment trobaria elements per fer la seva, diguéssim, lectura de la cultura catalana, és a dir, que hauria de ser legítima i podria ser molt diferent de la que potser faries tu, però totalment legítima, no? És a dir, jo crec que un màster com el que plantegem tindrà sentit si és necessari, no? Si es demostra que és necessari, que la gent el necessita. No? Jo crec que la gent el necessitarà perquè realment estem molt mancats d'un discurs que sigui crític amb les nostres pròpies fal·làcies ideològiques, és a dir, un discurs que sigui també... O sigui, un treball d'anàlisi escrutador del que introvertit, si cal, per detectar les nostres neurosis i llegir a través de les nostres neurosis, i que sigui incòmode, però que estigui pensat pels que estimen la cultura catalana, no pels enemics, que també n'hi ha i estan per aquí. Vull dir que... Llavors, clar, un suposat enemic, per molts, molts diuen que un militant de Ciutadans és un enemic, podria estar en un màster com aquest? Podria treure en profit ell acadèmicament per... Això, aquesta pregunta. Gràcies. Abans de formular la pregunta per l'Helena, contesto. D'entrada, un militant de Ciutadans no seria un enemic. Seria, com a molt, un adversari. Molt bé. Això d'entrada. I en segon lloc, si no trobés uns elements que li servissin per entendre el seu propi context cultural, aleshores haurien fracassat. Perquè la nostra idea és instal·lar-nos en la idea de conflicte, en la idea de desacord. La funció de l'acadèmia no és arribar a acords, no és facilitar l'acord, és entendre el món. I això de vegades comporta el conflicte. El conflicte no té per què ser violent, evidentment, però en el món social és un món de desacord. I per tant, si no partim d'aquesta idea de pluralitat i d'una pluralitat que no va a destruir l'enemic sinó a dialogar amb l'adversari, encara que suposi no arribar a persuadir-lo ni arribar a un acord, aleshores hem fracassat. Clar, la meva idea és que no fracassarem. Espero. La meva funció com a director acadèmic és entrar a les aules per assegurar-me que això és així, també. Gràcies, Bernat. I passem a Helena Delgado. Helena, des de la teva heterodòxia nacional espanyola i des del punt de vista d'algú que d'entrada és una amiga de la cultura catalana, és una amiga de Catalunya, evidentment sense deixar de ser espanyola, amb una manera una mica
des del punt de vista personal, de complicada ser espanyol, perquè nascuda a Venezuela, de pares immigrants, educada a Madrid, però que porta molts anys als Estats Units, per tant la teva mirada està marcada per aquesta biografia també, però també des del punt de vista d'algú que veia en l'horitzó la possibilitat d'una relació d'igual a igual entre les cultures d'Espanya i que ara veu com això sembla que no acaba de funcionar. La pregunta seria, fins a quin punt es pot construir una cultura nacional dotada d'un estat però que no estigui viciada per les lògiques dominants i colonials dels estats-nació tradicionals? Sí, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me a participar en aquesta taula rodona de presentació del Màster d'Estudis Catalans. M'agrada molt estar aquí a Barcelona en aquest moment, ple de possibilitats. Si m'ho permeteu, passo al castellano, perquè no quiero tener un momento Ana Botella, però en català. No perquè tenga ningún delirio de universalidad, de hecho voy a criticar los delirios de universalidad del universalismo del Estado español, sino porque bueno, acabo de llegar, pero la semana que viene empiezo las clases de catalán, así que si me invitan otra vez, yo creo que en unos meses puedo compartir su lengua, que es obviamente una parte fundamental de la cultura catalana. Yo tampoco estoy aquí para dar ninguna receta de lo que no se debe hacer, en parte porque una cosa que hacen muy bien los estudios culturales es contextualizar los problemas. Entonces, a lo mejor una medida que para el caso de la cultura catalana, que ha sido una cultura minoritaria en un Estado, es necesaria, para el caso de una cultura que tiene 400 millones de hablantes es paranoica. Entonces, son casos, ¿me entienden? O sea, no es lo mismo que el Estado español diga que los hablantes de castellano están acosados, que a lo mejor que lo diga un catalán, o un hablante de una lengua indígena en Latinoamérica. Entonces, son casos diferentes, pero sí es verdad que querría comentar algunas de las cosas que yo he estudiado en el caso español y en las cuales en muchas de ellas estoy de acuerdo, de hecho, con Josep Antón Fernández, y por eso nos conocimos, porque estábamos estudiando la cuestión de la normalización, él en el caso catalán y yo en el caso español. Y tengo algunas cosas escritas que no voy a leer todo, pero de hecho para no perderme e irme por los montes, no sé si de Úbeda o de algún sitio, ¿no? En principio, una de las cosas que definitivamente para mí es un grave error. No se debe considerar a la cultura como objeto estratégico de visualización y como pegamento social de una realidad que siempre inevitablemente es plural y centrífuga. Y en el caso de España es así, es plural y centrífuga, por mucho que se empeñen en negarlo. Llevan desde los Reyes Católicos empeñándose en negarlo, claro, inútilmente, como es natural, ¿no? No sé, me imagino que muchos de ustedes saben que España es un país cuya Constitución especifica que el servicio de la cultura es un deber y atribución esencial del Estado. Esto es el artículo 149.2 de la Constitución española. Un Estado que se percibe, además, en constante necesidad de vertebración y proyección exterior. Esto quiere decir que en España, en la España democrática, no hablemos de las otras etapas, el acceso a la ciudadanía se hace a través de la cultura, en vez de ser al revés, que la cultura refleje distintas concepciones de la ciudadanía, ¿no? Entonces se apela de forma insistente a un pasado vertebrado gracias a esa cultura, que siempre se distancia de las cosas y, por supuesto, de los desastres para no contaminarse, ¿no? Entonces, la falta de relevancia histórica o, de hecho, la propia incapacidad del Estado de aglutinar a la ciudadanía en torno a un ideal compartido y participativo de vida en común, se quieren compensar por una cultura que es verdad que ha tenido momentos muy brillantes, ¿no? Pero entonces esa cultura pasa a ser un activo principal del honor nacional. Y esto no es una frase vacía. De hecho, en el periodo democrático ha habido un trasvase de atribuciones y presupuesto desde el Ministerio de Cultura a Asuntos Exteriores. Que esto ya les dice mucho, ¿no? Es decir, hoy en día la mayor parte de la cultura española se lleva desde un ministerio que gestiona guerras, por otro lado, ¿no? O problemas internacionales. Esa gestión cultural se hace sin ninguna participación de ninguna comunidad autónoma, de más está decir. Pero sí tenemos a Telefónica y Endesa, porque, claro, aportan, ¿no? Esto no es un problema solamente del Gobierno Popular. Yo lamento tener que decir que también ocurrió así con el PSOE, ¿no?
que desde cuando el PSOE llegó al gobierno, invirtió en la inversión en cultura aumentó un 68%, lo cual quiere decir que para el PSOE era tan absolutamente estratégica como lo ha sido para los gobiernos populares del Partido Popular, ¿no? Entonces, este cambio de localización hacia asuntos exteriores, de nuevo, enfatiza que la cultura española y desde luego la cultura que se promociona oficialmente no se ve como reflejo de realidades complejas, sociales, contradictorias, sino como un objeto de contemplación y consumo. Esto es, promocionamos cultura como podemos promocionar un jamón de jabugo. Y, de hecho, generalmente se promocionan juntas cuando hay un acto de promoción. No, es así, bueno, porque aquí a nadie le amargo un dulce y ya puestos, pues… esto es verdad, ¿no? O sea, el ministro… o sea, lo digo un poco claro por aligerar el tema, pero hace unos meses el ministro de Asuntos Exteriores tuvo un acto y dijo, vamos a promocionar, no, en alguna parte de Estados Unidos, vamos a promocionar la cultura española, pero no vamos a caer en los tópicos de la españolidad. Pues oye, vaya, en fin, pues ¿qué tenemos? Flamenco, jamón de jabugo, traído especialmente para la ocasión, y vino de Rioja. Vaya, pues sí que nos estamos desviando, o sea… es una cosa, pero es que esto no lo digo ya en relación, por ejemplo, a Cataluña, a Galicia, es en la propia España, o sea, que todos los ciudadanos españoles se tienen que reconocer en eso, ¿no? Entonces, esto, como digo, este énfasis en la cultura como marca y espectáculo, para mí es un error. Yo sé que Barcelona es una de las marcas más exitosas del mundo, de hecho, como ciudad creo que es la de más éxito del mundo, es espectacular, en mucho sentido… Ha sido muy positivo, es una ciudad que tiene muchísima visibilidad. Yo ahora mismo estoy con un montón de estudiantes, 50, 60, norteamericanos, que quieren venir a Barcelona, no quieren ir a otros sitios. Pero ustedes saben muy bien que incluso dentro de Cataluña y dentro, desde luego, de Barcelona, hay montones de debates sobre qué significa esta continua proyección que Barcelona haya pasado a ser pues una especie de escaparate, ¿no? Y reivindicar la ciudad de Barcelona para sus ciudadanos. Entonces, cuando se dice eso, parece que, no hay que universalizarse, bueno, hay que universalizarse, pero no que te destruyan tu ciudad y tu especificidad. Entonces, en mi opinión, eso también quizá su gobierno, el que puedan construir, tiene que pensar mucho en eso, ¿no? Yo vi Vicky Cristina Barcelona y sé el dinero que invirtió la Generalitat en esa película. Yo no lo hubiera invertido. Es decir, no me parece que enseña absolutamente nada sobre la especificidad cultural. Al contrario, colabora a un montón de tópicos. Claro, la ciudad es preciosa porque es preciosa, pero la película pues me parece un desastre, ¿no? Esta cuestión de la marca y tal no solamente ocurre en Madrid, sino tiene, por ejemplo, los proyectos faraónicos que están vacíos, ¿no? La ciudad de la cultura de Galicia, que está vacío, es una ciudad de cultura donde no hay cultura. El Palau de les Arts de Valencia, donde se hace es un auditorio de música clásica y el primer día que hay música clásica se oye el ruido de la calle. Vaya, pues es decir… hay otros modelos, simplemente muchos de ustedes conocerán, por ejemplo, a Arteleku, que es un proyecto en el País Vasco, donde precisamente la cultura se ve como una forma de canalizar la complejidad de la ciudadanía, ¿no? En España, la cultura, y esto lo dicen casi todos los discursos que se hacen sobre la cultura, debe marcar una coincidencia en lo sustancial que debe unir a todos los ciudadanos de manera natural. Entonces, esa cultura, el todo, sustituye a la parte, ¿no? El todo es todo y no hay posibilidad de debatir. Y digo, no ya solo para catalanes, vascos, etcétera, sino para los españoles que no coinciden con esa visión, ¿no? La cultura no puede estar desligada de proyectos sociales concretos, la cultura no puede ser carente de carga ideológica. Entonces, ahí estoy de acuerdo con todo lo que se ha dicho, la cultura siempre tiene una carga crítica. Una cultura que está continua, siempre de acuerdo con el poder, pues es una cultura consensual, es una cultura, bueno, sosa, además, poco creativa, ¿no? Es decir, hay que mantener abiertos ciertos debates, hay que asumir errores y hay que tener la capacidad de cuestionar las versiones oficiales. El problema de una cultura nacional también es que lo nacional exige singularidad.
Cuando uno enfatiza lo nacional, lo que estás haciendo es enfatizar lo que te distingue de otros entornos culturales, ¿no? Y esto a veces nos impide que reconozcamos lo que tenemos en común en cuanto a prácticas culturales. Y no digo asumir la lógica del Estado español de que como el todo es todo, pues lo específico. No. Esto no es lo que digo. Lo que digo es lo que quiere hacer este máster, ¿no? Que es poner en contacto y en diálogo distintas prácticas culturales. Hay que pensar en los excedentes de lo nacional. Una de las cosas más perversas que ha hecho el Estado español es borrar lo que han sido los excedentes de la españolidad históricamente. Y los excedentes de la españolidad son muchos. Casi todos los artistas que estudiamos o que los profesores de español, de cultura, han sido exiliados, disidentes, perseguidos, torturados. Esta es una realidad. No es que sea muy bonita, pero es la que es. No podemos cambiarla. Entonces, por ejemplo, la llegada de la democracia, se cuenta eso como si no hubiera habido esas rupturas, como si esa violencia no hubiera ocurrido. Y el caso más obvio es el caso del exilio republicano, ¿no? En el que el gobierno Aznar, por ejemplo, habla de Cernuda en un acto y dice, bueno, es que a este Cernuda y a Lorca no hay que leerlos con ideología, porque la literatura está por encima de ideología. Es como que... Vaya, qué Cernuda, que tiene un díptico español en que dice que el destino más amargo que le ha tocado es ser español y que él no escribe para otros españoles, sino para gente de bien. Lorca, asesinado, pacifista. Entonces, que el gobierno español se apropie de eso y diga, ahora todos somos españoles, estamos todos contentísimos y fenomenal, porque no hay que pensar en la ideología. Vaya, en cambio, cuando se le da un premio en el País Vasco a Sarrión Andía, que es un miembro de la Academia Vasca, pero que también había sido miembro de ETA, ¿no? Bueno, pues le dan un premio, el señor es muy buen escritor. Yo no digo que esté de acuerdo ideológicamente, pero el señor, por lo visto, es muy buen escritor, y digo por lo visto porque casi no tiene obra traducida, ¿no? Al inglés, pero al castellano no. Bueno, pues le dan un premio y bueno, se arma una porque esto es un premio ideológico. Ah, o sea, que cuando lo hace el Estado español, la literatura no tiene ideología, pero cuando se lo dan a Sarrión Andía, es un premio ideológico. La literatura siempre tiene ideología, el arte siempre tiene ideología, siempre. Lo único que podemos hacer es asumirla, dialogar con ella y no negarla, que esa es la perversa. El grado cero de la ideología es cuando tú dices esto no es ideológico. Esto es lo peor, ¿no? También quería, entonces, como ejemplo también de esta lógica, digamos, perversa de las suturas culturales del Estado español, es que en una obra muy reciente de literatura española no se menciona a los escritores en el exilio que escriben en catalán, no se menciona, pero sí se menciona la obra de Jorge Semprún en francés. Vaya, también, ¿no? O sea, es como que es absurdo completamente. O no mencionamos y decimos, bueno, los catalanes tienen su propia historia literaria, que no lo dice, que no lo hacen por eso, de decir, Cataluña tiene su propia historia literaria, o sí, ¿no? Y luego hay escritores que han tenido una relación muy conflictiva con la españolidad, como Max Aub, que es un auténtico genio, y que se estudian poquísimo, precisamente pues porque no encajan. Y Max Aub escogió ser español, ¿eh? No era uno de esos que dijo, soy español porque no puedo ser otra cosa. Él lo escogió, podía haber sido... Pero es una literatura desgarrada, ¿no? De falta de pertenencia y de sentirse que no tiene lugar, y cuando realmente es un escritor brillante. Entonces, brevemente, el problema de la normalización, ¿no? Y de esto realmente es que mi colega sabe tanto que como yo o más. La normalidad es un concepto del siglo XIX, de mediados del siglo XIX. Antes de eso, la norma era una cosa que usan los carpinteros para medir, ¿no? Lo normal se relaciona con la estadística política y se empieza a usar en Francia, ¿no? El hombre medio es un... casi todos los proponentes de la estadística política eran también eugenistas, curiosamente, ¿no? Entonces, el establecimiento de las normas nacionales se relaciona con las huellas dactilares, ¿no? El número de serie que tenemos impreso en el propio cuerpo. Entonces, como ustedes saben, en el siglo XIX viene entrado el XX, y de hecho hasta ahora el cuerpo nacional es un cuerpo sano y sin desvíos, ¿no? Sin problemas, sin patologías. El ministro Bert, antes de que fuera ministro, escribió un artículo muy comentado que decía que los españoles padecemos de anorexia patriótica. Tenemos un problema grave, es que no queremos comer patriotismo, ¿no?
Y entonces él decía que, en fin, que había que promulgar un patriotismo inclusivo, que fuera tolerante, donde todo el mundo tuviera cabida. Y claro, uno dice, ¿y ese patriotismo dónde ha estado en la historia de España? Porque es que no ha existido, ¿no? Entonces a mí esa cita de la anorexia me gusta, porque Josep Anton analiza también el cuerpo, el cuerpo nacional, que es o excesivo o que no llega al... Y es una metáfora realmente tan interesante, ¿no? De acuerdo aquí en un cuerpo es excesivo o un cuerpo es anoréxico. Y también pensaba en la lógica fascista de purgar a la gente, ¿no? Cuando que no eran lo suficientemente, que eran, bueno, culpables de desvíos, ¿no? Y es una, como saben, una práctica que adoptó el franquismo también, purgar a los separatistas, a los rojos, a las mujeres, tal. Entonces, si España es anoréxica, es porque yo creo que no podemos tragar más dosis del patriotismo que se nos lleva inculcando durante tantos siglos. Y como ustedes saben, la anorexia es una enfermedad realmente, de hecho, psicológica. Es un deseo de querer controlar el cuerpo y decir, esto es lo único que puedo controlar, no trago más, no ingiero. Entonces, me parece. Y voy a terminar con una reflexión sobre la proyección universal. Yo comprendo que una cultura minoritaria tiene que preocuparse sobre su proyección, como se preocupan todas las culturas, y promoverla. El nacionalismo español le ha hecho un daño horrible considerarse una cultura universal. Y esto es una cosa que se dice desde en textos muy antiguos, ¿no? O sea, esta cuestión de porque el castellano tiene tantos hablantes y porque nos encontramos con América por error, de repente ya somos universales, es además completamente falso, es falso. Los autores españoles, los únicos autores españoles, el único autor español que está en el Penguin List of Classics, no sé qué, creo que de hecho es Lorca y Cervantes, por supuesto, ¿no? Luego hay autores latinoamericanos, pero que no son lo mismo, ya hace unos cuantos años que se han independizado. Entonces, 400 millones de hablantes no nos hacen referentes universales, pero además, ¿qué es eso de ser un referente universal? Es una lógica también absolutamente perversa, ¿no? Toda universalidad tiene un punto de excepción, que funciona como su negación interna, ¿no? Para el nacionalismo español, la negación son las metástasis, que son los nacionalismos, ¿no? que se meten en el cuerpo de la nación. Cuanto más enfatiza la universalidad, más, de hecho, más función nacional tiene una tradición. Entonces, quiero terminar con dos ejemplos. Uno es Borges. Borges es un autor que está absolutamente en todas las listas de lectura de todos los programas de Francia, de Estados Unidos, de Inglaterra. Es uno de los autores en lengua española, porque castellano no escribe, escribe argentino. Este sí que es universal, ¿no? Bueno, es verdad que Borges se puede leer en traducción y se puede leer en una clave más universal, pero Borges no se comprende en su totalidad si no se entiende la literatura gauchesca. Y no se comprende en toda su totalidad si no se sabe el entorno, no se conoce el entorno rioplatense, que es una tradición con la que él explícitamente dialoga. Y luego se va a las sagas medievales inglesas, pero esas dos cosas están ahí. Yo creo que la mejor comprensión de Borges tiene que entender esas dos partes. Y el otro ejemplo que quiero dar, porque es un autor que realmente es uno de mis favoritos, es Jaume Cabré, a quien yo leo en traducción, porque ¿quién lee 1000 páginas en una lengua que estás aprendiendo, ¿no? Jaume Cabré es un caso realmente muy interesante, porque para mí es un ejemplo perfecto de cómo una obra profundamente anclada en su especificidad cultural es totalmente comprensible desde cualquier traducción y desde montones y montones de contextos culturales. No solo por la lengua, aunque la lengua es muy importante. Él mismo lo dice, a él siempre le comparan con Thomas Mann y él dice que fenomenal, pero él también tiene mucha deuda con Josep Pla. O sea, entonces el Estado español quiere tener Jaume Cabrés. Ellos quisieran que Javier Cercas hubiera sido Jaume Cabrés, pero fíjense que Javier Cercas casi no vendió ejemplares en inglés de Soldados de Salamina, pero Jaume Cabrés ha vendido muchísimo en alemán y en francés, porque es una perspectiva de una problemática que efectivamente se puede entender desde muchísimos ángulos. Entonces, yo creo que ustedes no creo que es obviamente toda cultura debe ser protegida,
toda cultura debe ser estudiada en su especificidad, pero en mi opinión el miedo nunca es buen consejero, ¿no? El miedo nunca, el miedo crea una cultura paranoica, que yo creo que es lo que realmente tenemos los españoles en la cultura oficial. Es una cultura siempre amenazada, siempre con enemigos que nos acechan. Hay que blindar la Constitución, hay que blindar el himno, hay que blindar al rey, hay que blindar. Es que si esto se analiza en clave, digamos, de pareja, si tú tienes que blindar todo y ponerle un detective a tu pareja y estar que no sé qué y que no me traiciones, es que no sé cuánto, es que no tienes pareja. No hay relación, la relación ya no existe, ¿no? Entonces, mi opinión personal es que ustedes ya tienen productos universales, es una cultura de una enorme trascendencia, es bueno que los demás lleguemos a ella también desde su especificidad, desde su lengua y desde el entendimiento de su paisaje y de sus leyes y de su pasado. Pero, en mi opinión, deben de seguir con esta cultura abierta y plural y rica, que es lo que les hace ser un ejemplo de ciudadanía, en mi opinión. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elena. I ara fem una segona ronda, que hauria de ser una mica més ràpida. I la pregunta seria, fins avui la cultura catalana ha imitat els models de les grans cultures. Per compensar la manca d'un estat que li donés ple suport. Davant de la possibilitat que Catalunya assolís un estat, com creieu que hauria de canviar la nostra visió de la cultura catalana? I aquesta pregunta per l'Elena Delgado, com que no és un agent de la cultura catalana, no, li hem reformulat. I la pregunta seria, des del punt de vista d'algú tan crític amb el nacionalisme espanyol com tu, i que mira aquestes qüestions des d'una distància geogràfica i acadèmica, quins riscos hauria d'evitar la cultura catalana si aconseguís un estat? De fet, ja n'has parlat una mica. I a partir d'aquí us podeu interpel·lar i també us convido a participar-hi si voleu. Molt breument. Jo considero que s'ha de construir una proposta en positiu, ha de ser propositiva. I que hem de plantejar-nos, definir-nos a nosaltres mateixos en funció del que som i no del que són els altres, no? És a dir, durant massa anys també crec que ens hem equivocat d'amics, hem fet projeccions equivocades, ens hem pensat que els bascos, per exemple, serien els nostres aliats quan els bascos sempre ens han donat pel sac, ens hem mirallat amb el poble jueu i després amb el poble palestí, i això simplement són distorsions d'un problema que tenim nosaltres, però no té res a veure amb ells. Jo crec que hem de fer un esforç d'examen, de saber qui som nosaltres, però no contra ningú, ni en contrast amb ningú. I també si ens plantegem realment, si es dona la hipòtesi doncs, que arribem a un estat independent i allò que dèiem abans, tornem a tenir un... refem el discurs sobre Catalunya, hem d'evitar també que seria la repressió del que hem estat. No? És a dir, jo crec que si hem estat un poble ibèric, no pel fet d'estar separats d'Espanya hem de deixar de pensar que no som ibèrics. No? Em fa pensar molt sempre la caràtula del Telenotícies de TV3, que no sé si us he fixat, hi ha tot el mapa de Catalunya, llavors hi ha com un punt de... centrifuga la imatge i se'n va cap a Europa. No? Però és a dir, Catalunya, Europa, però... Bueno, continuarem sent veïns dels espanyols i tenim els portuguesos a prop i la península ibèrica és una realitat geogràfica, no? Que no podem obviar. No? Jo crec que caldria evitar això, la repressió del que hem estat. No? Ara, per exemple, posar un exemple amb el teu, ja, prenent la teva persona com a exemple. Que tu, una cosa que em crida l'atenció, tens el cognom Fernández amb l'accent obert, no? Que en aquests moments és un gest d'afirmació, és subversiu, és rebel, pots entendre com d'afirmació, no? Però que potser en una Catalunya independent es podia interpretar com un acte, un gest repressiu, no? És a dir, en el moment en què... tu no, perquè ja ho has fet, tu ja te'l podies deixar, eh? Però...
Però algú que ho fes en el moment, imagina't que ara som independents i tots els Sánchez, el Fernández, Márquez, de cop diguessin, no, no, jo sóc català i per tant m'he de posar l'accent obert, no? És a dir, això no hauria de passar. És a dir, que no hauríem de reprimir aquesta... És a dir, que hi hauria d'haver una capacitat per integrar tot el que hem estat per força, que ha sigut Catalunya per força, no es pot amputar del dia de la nit al dia, sinó que s'ha de portar, no? No ho sé, jo penso que s'ha de mirar Espanya des de Catalunya, no? Jo trobo que és molt sa el que ha fet l'Albert Serra d'agafar el Quixot i fer una pel·lícula en català sobre el Quixot, no? Que al capdavall, a veure, el Quixot no està tan lluny de nosaltres, no? Avui dia, si el Quixot, jo crec que si es reencarnés amb algú de nosaltres, no aniria de la Manxa a Barcelona, sinó que segurament aniria de Barcelona a Madrid, no? Perquè si clar, nosaltres som els que en aquests moments som els il·luminats, els entusiastes, som nosaltres, no els madrilenys, no? Bé, doncs jo una mica d'això, jo crec que hauríem d'intentar que la cultura catalana no es convertís, pel fet de ser oficial, que no es convertís en residual, és a dir, que no patís l'estigma de ser la cultura oficial i que hi hagués tot un cos de gent que no la compartís perquè se sentís que és la cultura imposada, no? No sóc tan brillant acadèmicament com vosaltres, però jo crec que hi ha una cosa que a mi no m'agrada gens, que és la cultura oficial. Què és la cultura oficial? Vull dir, la imposició d'unes determinades línies, això a mi no m'agrada. Jo crec que la cultura ha de ser... hem d'aprendre de tot el que hem patit, no? I de totes les repressions que hi ha hagut a tants nivells, en tots els nivells culturals, per intentar que aquest estat nou no les eviti, no? I jo desterraria el tema i lluitaria contra el tema de cultura oficial. La cultura no pot ser mai oficial, perquè el tema oficial vol dir que hi ha unes línies determinades, qui les imposa? La cultura és un acte creatiu, ampli, plural, de molta gent, que hi cap tothom, veiem el cas en totes les disciplines, no? I aleshores em sembla que el que hauríem d'evitar és el tema de la cultura oficial, no? I evitar-ho seriosament, perquè aquestes coses distorsionen... quan un país se sent dirigit d'alguna manera, distorsionen evidentment el sentit de la feina de la gent, no? D'un costat i d'un altre, no? Moltes gràcies. Estoy completamente de acuerdo con todo lo que has dicho. El problema, de nuevo, es cuando una cultura niega el antagonismo y el litigio, tenemos un problema muy grande, muy grande. Tenemos lo que se quiso hacer en España en el siglo XVI, ¿no? Que ahora está tan puesto de una forma tan bonita en la serie de Isabel, que, en fin. Es decir, el antagonismo político es inevitable. O se canaliza de una forma democrática o se canaliza de una forma caótica, ¿no? En brotes violentos que parece que no vienen de ninguna parte, pero bien, todos sabemos de dónde vienen, ¿no? Entonces, reflexionando yo sobre esto, porque no quería terminar mi libro con una perspectiva tan deprimente, ¿no? Sobre lo que había, y porque realmente, precisamente, no creo que haya que enfocarse solo en las culturas oficiales, sino en las comunidades y en la ciudadanía, y hablo de muchos proyectos que hay de gente luchando por un sentido diferente de pertenencia a la nación española, ¿no? Ese sentido, discúlpenme la alusión, pero es que no lo puedo resistir. No, el problema no es cuando hay convergencia y unión. El problema es qué hacemos con la desunión. ¿Qué hacemos con lo que no nos gusta? Con lo que realmente nos irrita. Hay un anuncio que vi
cuando estaba ya recién llegada, que fue antes de la diada, y era este anuncio que sale Kim Moon-soo, que por cierto es ahora vecino mío, y creo que es un actor, ¿no? Juanjo Puig-Corbé, ¿no? Y entonces son el vecino que te irrita, que te cae fatal, pero claro, sales y tienes esa escena, que es una escena, bueno, que bonita, más yo de hecho vi el momento de unirse las manos, es un momento que realmente emocionaba, ¿no? Entonces se unen las manos y la voz en off dice algo así como esto sí lo tenemos en común. Eso es perfecto, me parece perfecto. ¿Qué pasa al día siguiente cuando el vecino te sigue jorobando? Te sigue cayendo mal. Es que además muchas veces dices, este vecino huele mal. Y digo que huele mal porque el sentido del olor es el sentido más cultural que hay. Y siempre hay análisis, ¿no?, de un análisis teórico sobre el problema del vecino. ¿Qué hacemos con el vecino? Y yo creo que Cataluña, que ha dado ejemplo de muchas cosas, debe de ir más allá de ese momento de unir las manos y decir, ahora el vecino no me cae tan mal, a pensar en qué hacemos por la mañana cuando esté el vecino ahí y a ti te siga cayendo mal, por mucho que haya estado en la vía catalana. Y quería terminar con un poema que no es español, es de Roberto Fernández Retamar, aunque tiene un papel importante en el libro de Belén Gopegui, El padre de Blancanieves, que es un libro que habla mucho sobre la cuestión de la normalización. Y creo que era algo interesante, ¿no?, para terminar con una reflexión sobre lo que es la normalidad y quizá cómo debemos evitarla, ¿no? Roberto Fernández Retamar. Felices los normales, esos seres extraños, los que no tuvieron una madre loca, un padre borracho, un hijo delincuente, una casa en ninguna parte, una enfermedad desconocida, los que no han sido calcinados por un amor devorante, los que vivieron los 17 rostros de la sonrisa y un poco más, los llenos de zapatos, los arcángeles con sombreros, los satisfechos, los gordos, los lindos, los rintintín y sus secuaces, los que ganan, los que son queridos hasta la empuñadura, los flautistas acompañados por ratones, los vendedores y sus compradores, los amables, los comestibles, los bebestibles, felices la sabel, el estiércol, las piedras, pero que den paso a los que hacen los mundos y los sueños, las ilusiones, las sinfonías, las palabras que nos desbaratan y nos construyen, los más locos que sus madres, más borrachos que sus padres, más delincuentes que sus hijos y más devorados por amores calcinantes, que les dejen su sitio en el infierno y basta, pues que no les den paso. Moltíssimes gràcies per les vostres respostes. No sé si teniu alguna intervenció des del públic i si no, aleshores podríem passar a la cloenda de l'acte a càrrec del senyor president de la secció filològica i col·lega nostre de la UOC, Isidor Marí. Amb molt de gust. Bon vespre a tothom. Sé que si seguís les instruccions del meu rector hauria de dir dues vegades moltes gràcies a tothom i aquí s'hauria acabat, però entremig deixeu-me dir alguna cosa més. Com a professor que sóc de la UOC i com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, crec que em congratulo doblement per aquesta iniciativa, sobretot per les perspectives de cooperació que obre en aquest àmbit dels estudis catalans, que evidentment compartim les dues institucions o totes les institucions que som aquí. Tots els que som presents avui aquí o que estem connectats en streaming, sabem que la societat catalana ha estat present, molt present, des dels inicis en la construcció de la civilització occidental i que ha contribuït de manera bastant significativa. Perquè el nostre món sempre ha estat el món. Això ha estat així en tots els camps del coneixement i de la cultura, des de les primeres assemblees de Pau i Treva o la difusió de l'Astrolabi, passant per l'espectacular dinamisme creatiu de Ramon Llull i el seu esforç pioner en el diàleg entre civilitzacions, passant per l'Escola Cartogràfica Mallorquina o el Llibre de Consolat de Mar, fins a les més recents manifestacions de les arts, les lletres, l'urbanisme, el cinema, l'arquitectura o la convivència
en la diversitat lingüística també, que es va plasmar en la Declaració Universal dels Drets Lingüístics de Barcelona de 1996. Això és cert, però també ho és que moltes vegades aquestes aportacions, fins i tot les més recents, no han estat percebudes internacionalment com a catalanes. La societat catalana, la cultura catalana, la realitat catalana necessita, reclama, ser identificada universalment com a tal. Volem fer-nos visibles al món com a part d'una catalanitat que, sí, se singularitza, però que alhora és i vol ser extraordinàriament inclusiva i que presenta variacions enriquidores en els diferents territoris de llengua catalana. Volem fer-nos visibles al món, sobretot ara, perquè necessitem ser identificats i valorats com un poble que té la capacitat i el dret d'ocupar un espai propi en condicions d'igualtat entre les llengües, les cultures i les nacions del món. I tenim la sort que el món, cada vegada més, descobreix que hi ha una realitat catalana que no coneixia prou o no reconeixia com a tal i que mereix la pena descobrir per moltes raons en molts àmbits de coneixement i d'activitat, en molts dels camps de relació i d'intercanvi que ara i avui permetrien construir un món que valgui més la pena per a tothom. En aquest context només podem, per tant, congratular-nos de l'aparició d'uns estudis catalans en què, com veiem, conflueixen la capacitat de la UOC de fer-se accessible des de qualsevol lloc del món, la irradiació universal de l'Institut d'Estudis Catalans amb les seves seccions, membres corresponents, societats filials en tots els camps de coneixement, la cooperació amb l'Institut Ramon Llull, com a institució que projecta internacionalment la nostra cultura i coordina els estudis universitaris catalans arreu del món, i un esperit també obert a la cooperació amb totes les altres universitats de la xarxa Vives i més enllà. L'expectativa, per tant, hi és, la nostra capacitat de col·laborar en la configuració d'una oferta atractiva també hi és, només cal que siguem capaços de renovar en els temps actuals i amb els mitjans actuals, com deia el president de l'Institut d'Estudis Catalans, aquella funció magnífica que van fer en el seu temps de clandestinitat els estudis universitaris catalans. Confiem, per tant, que d'aquí a alguns anys podrem celebrar que la iniciativa ha obert els camins que ara en treballem. I, per tant, gràcies de nou a tots els que ho han fet, facin, ho faran possible, gràcies a tots els que heu aportat aquestes reflexions que han estat molt interessants. Moltes gràcies a tots.